President Torra, el seu govern està reproduint el model d'ordre públic que van fer servir els cossos de seguretat de l'Estat l'1 d'octubre. A la vegada que el seu govern acata la legalitat de l'Estat i no fa ni un sol acte de sobirania, sembla que vulgui demostrar que exerceix encara el poder mitjançant la duresa de la repressió i la sobreactuació dels Mossos, impotència política i prepotència repressiva en matèria d'ordre públic. Un trist paper. D'altra banda, garanteixen la lliure expressió del feixisme i agraeixen les que, com a Girona i Terrassa, el combaten, organitzacions antiracistes, LGTBI, antifeixistes, que van ser atacades amb molta violència per part dels Mossos. President, avala vostè aquest model de seguretat i d'ordre públic? Per respondre, té la paraula el president. Molt bon dia, diputat. Li respondré sobre quatre punts. Primer, els Mossos és la Policia Nacional de Catalunya. Segon, no podem caure en cap mena de provocació, i menys en les provocacions de l'ultradreta. Tercer, com ha dit el conseller Puig i jo mateix, qualsevol actuació incorrecta i mala praxis de qualsevol mosso s'estudiarà. I quart, li plantejaré després les mesures de prevenció i la nova taula que posarem en marxa de diàleg amb les entitats i moviments socials conjuntament amb els Mossos. Repreguntar, té la paraula el diputat, com vulgui. Gràcies, president. Ens trobem en moments de regressió de drets i llibertats, en un context de vagues i mobilitzacions pels drets polítics i socials, i el seu govern ha de garantir el dret a la protesta i la dissidència política. La lluita pels nostres drets col·lectius requereix un canvi en el model de seguretat que no pot ser el mateix que el de l'Estat de la llei Mordassa. El que hem vist, i ho ha vist tot el país, és una actuació absolutament desproporcionada per part de la Brimo. Cops de porra de la cintura en amunt, ús de pistoles de foam sense respectar els principis d'oportunitat i proporcionalitat, agents sense la identificació reglamentària, persecució, monitorització i seguiment dels moviments socials, identificacions arbitràries en base a fitxers il·legals. I davant d'això, quin és el missatge que vostès volen enviar des del govern? És molt perillós, president, que les unitats antiavalots dels Mossos d'Esquadra, encarregades de l'ordre públic, sentin que les seves actuacions no estan sotmeses a cap tipus de control democràtic. Seguiran apallissant i reprimint les que lluiten, resisteixen i s'organitzen? Se sumaran a l'Estat en reprimir la desobediència i la mobilització? Ens pot confirmar, president, o desmentir que de cara, per exemple, a la jornada del 21 de desembre han estat mobilitzades totes les unitats dels Mossos? President, quines han estat les conseqüències del seu posicionament inicial crític amb les càrregues de Girona i Terrassa i de la seva posterior reunió amb el conseller Buch? Ratifica la valoració globalment positiva que el conseller va fer de les actuacions de la Brimo i la decisió, si més no per ara, de no dur a terme canvis en els comandaments ni en la línia política del Departament d'Interior? Per respondre de nou, té la paraula el president de la Generalitat. Sí. Primer punt, Mossos com a Policia Nacional de Catalunya. A mi això em sembla essencial que ho entenguem. La seguretat de tots, la seguretat de tots aquests països depèn de l'actuació dels Mossos. Ells, gràcies als Mossos d'Esquadra, nosaltres podem fer la nostra feina segurs, tota la ciutadania. Per tant, en el seu dia a dia, en el seu dia a dia dels Mossos, és molt important que això ho tinguem en compte. Mirin, jo, arran dels atemptats del 17 d'agost, vaig tenir l'oportunitat de visitar unes quantes comissaries, les més directament afectades, i vaig poder agrair-los no només la seva actuació excepcional aquell dia, sinó el dia a dia, que em va semblar important de remarcar, el dia a dia dels Mossos, que ens permet a tots treballar amb seguretat i fer la nostra feina. Per tant, no posem els Mossos en el pim-pam-pum de la política, no la posem, cap de nosaltres. Dos, no caiguem en les provocacions. No caiguem en les provocacions de l'ultradreta. No hi caiguem. No es poden atacar els cordons policials com es van atacar. No es poden atacar. No es poden llançar batlles com es van llançar. No es poden llançar. Fem una reflexió tots plegats sobre aquest punt. Fem-la, perquè ens hi juguem molt. I ens hi juguem molt. Això és intolerable. En qualsevol país del món és intolerable. Per tant, fem aquesta reflexió. Tercer, tal i com el mateix conseller i jo mateix hem reiterat, qualsevol actuació al marge dels protocols establerts serà expedientada i serà sancionada. Només faltaria, clar que sí. Hi van haver imatges que creiem que a tots no ens van agradar. Doncs s'estudiaran, s'analitzaran, s'expedientaran i es prendran les decisions que calgui prendre. Per tant, és molt important que això tinguem present. Però tercer, què ens està fallant? Les mesures preventives, potser, les mesures de mediació. Per tant, on nosaltres volem posar tot l'accent
en aquests propers dies és en reforçar en la unitat de la unitat de prevenció i crearem una taula d'interlocució a l'entorn de la mediació.